El Parlament de Catalunya insta el Govern de la Generalitat a acatar, complir i donar compliment de manera immediata a les interlocutòries i altres resolucions que dicti el Tribunal Constitucional en relació a la Llei de Consultes Populars No Referendàries i al Decret de Convocatòria de la Consulta que el Govern té previst convocar pel proper 9 de novembre d'enguany. Comença la votació. Ha estat rebutjada per 28 vots a favor i 105 en contra.